aquí una mica repartits aquí de la zona. Som un equip d'investigadors de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, i gràcies a l'ajut del MINECO, del Ministeri d'Economia i Competitivitat, hem guanyat uns diners que ens permeten oferir gratuïtament a les escoles aquesta formació, a canvi de fer un estudi, òbviament, no? És a dir, que investiguem l'ús saludable que fan els adolescents de Facebook. I la part formativa és aquesta xerrada per pares, que també la tindreu, perquè com la gravem, la tindreu compartida amb la xarxa de l'escola, i la formació als vostres fills sobre l'ús segur de Facebook. Com en el marc d'aquests tallers es recullen dades, és a dir, els alumnes contesten uns qüestionaris sobre estereotips, sobre benestar i que miren els Facebook uns dels altres, vosaltres per això ens heu de donar un permís que són les regles ètiques del joc de la investigació, i per això us repartirem després un full de consentiment informat que haureu, si voleu que el vostre fill participi en els tallers amb les condicions descrites, heu de dir que sí i de signar. I si el vostre fill no té Facebook, pot participar igualment, però si té Facebook, ens heu de donar permís de contactar amb ell per Facebook, és a dir, que el vostre fill hauria de fer una sol·licitud a nosaltres, que som Red Sox Blanquerna, està tota la informació aquí, perquè connectem amb ell a través d'aquesta xarxa. Tota la informació està aquí, la repartirem, i vosaltres heu de tornar això o bé ara mateix o amb l'escola, que és el més fàcil, a través dels fills i a través dels professors. Ja anireu rebent la informació a mesura que anem avançant. Està tot aquí, tenim Facebook, òbviament, tenim una pàgina web i està també aquí el meu e-mail. A veure si és veritat. A través de Red Sox podeu contactar amb mi per si teniu algun dubte. D'acord? M'he deixat alguna cosa? No? Vale. Doncs deixo pas al Miquel Àngel Bas, que us farà aquesta xerrada sobre això, els reptes educatius de les xarxes socials online. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Úrsula. Bé, hi ha algunes qüestions que jo crec que són prèvies, una mica aquests 50 minuts que estarem plegats al voltant de la conferència. Bona part de les coses que volem compartir amb vosaltres tenen a veure amb estudis, tenen a veure amb recerques que des de Blanquerna hem fet, per tant, si més no, explicar-vos una mica també quin és el panorama. Sí que us voldria demanar una petita qüestió, que és la següent, fixeu-vos. Aquest tema és força complex, no és fàcil, I en primer lloc, bona part de les coses que us explicaré tenen a veure amb la percepció que tenim els adults respecte a les xarxes socials i la percepció que tenen els nostres infants i adolescents. D'entrada, deixeu-me que us digui que no té res a veure el que nosaltres percebem respecte al que ells perceben. Per tant, hi ha un gran abisme, d'acord? Això dit d'entrada. I per tant, sí que us demanaré que en algun moment feu un petit esforç per canviar-vos el barret de pares, d'educadors, i posar-vos el barret dels vostres infants i adolescents. Jo també us ajudaré amb algunes preguntes que us faré, però en qualsevol cas crec que és necessari en aquest sentit que fem aquest esforç de veure exactament on som, perquè bona part del que tenim al davant té molt a veure amb la percepció del moment que estem i del context que tenim. Sèneca tenia una cita que diu mai seràs agraït nunc quaeris gratus nisi establiment, que vol dir mai seràs agraït si no fas una començada. I no voldria tampoc començar, ni tampoc en nom de l'equip, sense agrair-vos en primer lloc la vostra presència, perquè sé que aquestes hores són complexes per poder venir, per tant us agraïm d'entrada la vostra presència,
I agraïm també en aquest cas a l'Abel i en aquest cas a l'Evaristo perquè ens han facilitat el fet que puguem estar aquí amb vosaltres. Fixeu-vos, us hem preparat algunes qüestions com un petit menú que té molt a veure amb algunes qüestions que tractarem aquesta tarda i que, torno a repetir, tenen molt a veure amb la percepció que tenim del fenomen. Deixeu-me que us faci una petita pregunta d'entrada. Quants de vosaltres no teniu mòbil? Podeu aixecar la mà? Qui no té mòbil? Tornaré a fer la pregunta, potser que no he expressat prou bé. Qui no té mòbil? Qui no té mòbil? Doncs bé, fixeu-vos. Si fa ben bé 10 anys jo us hagués fet la mateixa pregunta i us hagués dit que en el 2013 portaríeu un aparell molt petitet en el bolso, o a la cartera, o a l'americana, i que gairebé seria tant o més important com les claus, i que a més us permetria navegar per internet, fer fotos, parlar amb les persones, enviar whatsapps, etc., que si heu dit, aquests de Blanquerna que mengen, que berenen, Escolteu-me, això ha anat molt ràpid, És a dir, fins fa ben bé 10 anys, les comunicacions eren d'una altra manera. Tota aquesta qüestió dels mòbils, tota aquesta qüestió d'internet, tota aquesta qüestió de la tecnologia s'ha inserit de forma completament invisible. I, per tant, ha format part de la nostra pròpia vida. És més, podríem dir que si ens deixem alguna vegada el mòbil a casa, potser tenim aquella sensació com si ens deixessis les claus, Què ha passat? Doncs això que nosaltres vivim amb una certa excepcionalitat, us ben asseguro que en el cas dels vostres infants i adolescents és molt normal. Molt normal, què vol dir? Molt normal vol dir que d'alguna manera no veuen allò que estem veient nosaltres. Per ells tot això és completament invisible. Allà on nosaltres veiem problemes, cables, wifis, connectivitat, que no funciona, que no entro, us ben asseguro que els professors de la vostra escola estan fent esforços titànics per posar-se al dia, perquè, esclar, tot això avança i els nanos es tiren, Per tant, d'alguna manera, ells estan reclamant també que tot això comenci a entrar a l'escola. Per tant, fixeu-vos que crec que és important que veieu, pararem una mica la taula, vol dir, us explicarem exactament quin és el context perquè puguem fer una mica també entendre què és el que està passant. Dit això, fixeu-vos, per tant farem algunes consideracions, parlarem del context sociotecnològic actual, què és el que està succeint en aquests moments, parlarem sobre algunes dades respecte a tecnologia amb infants i adolescents, hàbits, usos, hi ha alguns estudis recents que jo crec que és important, que veiem què passa, què succeeix, algunes qüestions que a vegades alguns experts han començat a tractar aquest tema i probablement haurem de fer algun matís, algunes qüestions que també tenen a veure. Fixeu-vos, vosaltres sou un centre, deixeu-me que us ho digui, molt privilegiat d'aquí al Vallès, per una raó molt senzilla, sou dels centres que en aquests moments poden parlar amb la cara més alta al voltant de quins són els usos de la tecnologia. Teniu molta sort, com a pares, de portar els vostres fills aquí, per moltes raons. Entre altres coses perquè el centre és molt avançat en aquestes qüestions, té molta experiència ja. I algunes de les dades que us presentaré venen també corroborades de tot el que s'ha estat investigant. Un dels temes que m'agradaria tractar i que m'agradaria tractar també amb vosaltres, com a pares, com a educadors, és un concepte que cada vegada n'anirem parlant més, que és el concepte d'identitat digital. Això, deixeu-me que us ho resumeixi així fàcilment, però així com per exemple en la vida real tenim un DNI, que és un document que ens acredita d'alguna manera en la vida real, per poder anar a la comissaria, per poder anar a qualsevol lloc, en aquests moments existeix també una altra identitat que és tan o més important com és la identitat digital. O sigui, en aquests moments, fixeu-vos, quan anem de vacances, posem per cas, anem de vacances, i si volem buscar algun centre de turisme rural i ho busquem per internet, no us podeu arribar ni a imaginar la importància que arriba a tenir el fet que comencis a veure què és allò que diuen altres persones d'aquell centre de turisme rural en què tu vols passar les vacances. La reputació online, allò que diuen els altres, i per tant, la configuració de la xarxa que hi ha al voltant d'això, parla molt. Per tant, la identitat que té
internet és tan o més important que fins i tot, en aquest sentit, la identitat real. La identitat real. Això després us explicaré algunes altres qüestions. Per últim, anirem a tractar un apartat més d'ús i abús de les xarxes socials, aterrarem més amb algunes qüestions que tenen a veure amb com i de quina manera ens hauríem d'enfrontar al voltant d'aquestes qüestions, per tant, quins són els usos, de quina manera s'utilitzen, per donar-vos al final unes darreres observacions, algun decàleg i tot plegat. Com aquesta presentació la podreu tenir publicada a l'escola, el que farem serà que, amb tota tranquil·litat, sentiu-vos relaxats, perquè tampoc voldria... O sigui, deixeu-vos endur per la conferència, perquè totes aquestes dades les tindreu després accessible. Jo també la donarem a l'escola i per tant que pugueu gaudir d'una manera del text. Bé, comencem per la primera. Anem a veure. I quants de vosaltres teniu Twitter? Que és aquesta senyal d'aquí. Podeu aixecar la mà? Qui té Twitter? Qui té Twitter? Qui té Twitter i el fa servir? De forma professional. Fixeu-vos, la cosa... Alguns fan així... Va baixant, Qui té Twitter? Va baixant. Aviam, per tant, aixequeu la mà que ens faci servir de manera professional, L'Evarista, l'Abel, molt bé, per aquí, molt bé, fantàstic. En aquests moments, Twitter podríem dir que és una de les xarxes socials que té més incidència en la vida real. Veure la televisió. L'altre dia vam fer el programa de l'Arcadi Oliveres, el convidat. Veure el convidat a TV3 a la tele i veure'l seguint el Twitter és una experiència completament diferent. Us ho asseguro. I a més us diria que si ho podeu provar, ho proveu. Que és estar veient la tele, algú podria dir, jo m'atabalo, no? Si miro la tele no puc veure el Twitter i el Twitter. Aquesta habilitat d'estar veient la tele i que a més puguis consultar el Twitter és una habilitat que els nostres infants i adolescents la veuen i la viuen com a molt normal. Aquí ja podeu tenir un canvi generacional molt important. Algú podria dir, bueno, jo si veig la tele no puc seguir el que tinc en pantalla. I més els homes, que ens costa fer les coses una hora, no? Per tant, d'alguna manera, els vostres infants i adolescents, al voltant d'aquestes qüestions no tenen dificultat. Se n'en surten, poden fer. Quants de vosaltres teniu Facebook? Aixequeu la mà, qui tingui Facebook. Val, molt bé. I que el faci servir de manera professional? Qui? Molt bé, perfecte. Van baixant les mans, algunes van... Molt bé, fantàstic. Facebook, en molts casos, està començant a utilitzar-se, fixeu-vos, de forma professional. Algú podria dir, però si allà es posen coses personals, depèn. Depèn de com l'utilitzem. El Facebook pot ser de les pàgines o dels recursos d'ús professional. Aquesta d'aquí, LinkedIn. Qui està a la xarxa LinkedIn? Aixequeu la mà. Vale. LinkedIn és una xarxa social d'ús professional. Vol dir que en aquests moments, fixeu-vos, en aquests moments, moltes empreses de contractació no miren només el currículum a paper, sinó que miren si ets a LinkedIn. I no només miren si ets a LinkedIn, sinó si tens un bon perfil creat a LinkedIn. LinkedIn és una xarxa de currículums, per dir-ho d'alguna manera, de xarxa professional. Crees grups, et poses en contacte amb altres persones, hi ha persones que et poden fins i tot, en aquest cas, fer algun tipus de valoració al voltant de la teva feina professional, etc. En aquests moments, un dels requisits que s'està utilitzant en moltes empreses és que estiguis a LinkedIn. És més, la contractació la fan des d'allà. Per què? Perquè s'asseguren que si ets i estàs, vol dir que ja tens un seguit d'habilitats que ja les demostres tenint el teu perfil en el LinkedIn. D'acord? Per tant, fixeu-vos una mica, també us vull demanar que feu l'esforç de pensar en quin tipus de món laboral s'inseriran els vostres infants i adolescents. Quin tipus de món laboral, Quin tipus de món laboral. D'acord? Sí? Molt bé. Google Plus. Qui té perfil a Google Plus? A Gmail Google Plus, ja? Molt bé.
Qui té blog? Qui té blog? Aixequeu la mà que té blog. Molt bé. I els mestres, alguns, no? Si són mestres de blog aquí. Molt bé, blog, molt bé. Sí, perfecte. Molt bé. Sabeu què és això? Sabeu què és això? Què és això? Molt bé, molt bé. Escolta'm, per aquí van dient els codis QR. Sabeu què és això? Mireu, això és la parada, en aquest és la parada de Verdaguer, juraria, ara no me'n recordo perquè vaig fer-ho fa temps, la parada de Verdaguer del metro de Barcelona, que hi havia un aparador, una valla publicitària, i em va cridar l'atenció perquè era una valla publicitària, sobretot a Londres això es veu molt, a Gran Bretanya això s'acostuma a veure, que mentre estàs esperant el metro, pots fer la compra de la setmana. Com? Molt senzill. Aquest aparador que veieu aquí, que és electrònic, se't converteix com si fos l'aparador dels iogurts que podem arreglar tenir al Capraro, posem per cas. I automàticament amb el mòbil dius, mira, falta llet. Clac, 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 clac. I com tot això és de via electrònica, l'aparell, el mòbil, el que fa és llegir aquest codi QR i automàticament fas l'encàrrec i quan arribes a casa, home, no és que el tinguis, però probablement et brilla el dia següent. Això comença a ser molt normal a Gran Bretanya, per exemple. Algú podria dir, home, ja, com sempre van al revés, potser, no? Bé, us ben asseguro que tot això va entrant. Que es fan poques compres? Bueno, potser sí, però d'alguna manera cada vegada anirem veient més espais aparadors en el que si t'estàs esperant i necessites comprar qualsevol cosa, fixeu-vos que tot el tema de la indústria, de la compra i tot això està molt relacionat, i podràs fer-ho també, en aquest cas, des del mòbil. Pels nostres infants i adolescents, això és molt normal. No ho veuen com una cosa excepcional. Clar, pots fer la compra per mòbil. I tu encara els hi pots dir, no? Jo quan vaig amb els meus fills no els deia, que guapo, no? Pots fer la compra i mirar com dient, però això és molt normal, no? I va ser a mi, bueno, no sé, depèn, no? Doncs no. Per ells aquestes qüestions són molt evidents. Fixeu-vos, us he volgut posar aquesta vinyeta perquè d'alguna manera reflexa què és el que succeeix quan pensem o parlem de tecnologia. Fixeu-vos, el 1878 el director del Servei Postal Britànic va dir en el Reino Unido tenemos, el Reino Unido no necesita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra. No necesita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra. 1883, fixeu-vos, les màquines voladores més pesades que l'aire són impossibles. Ho va dir el president de la Royal Society. El president de la Royal Society era el que controlava el ferrocarril. Sí? Aneu veient què passa, no? Aneu veient què passa o no? Sí. Exacte, molt bé. 1946. El 1946, mireu qui ho diu això. Mireu qui ho diu. Sobretot no ho diu, Mindundi, ho diu. Ho acaba dient un president executiu d'una gran empresa. Ho diu una persona que té un poder d'influència, un lideratge molt important. Diu, president de la 20th Century Fox, del cinema, diu, la televisión no durará porque la gente se cansará de ver una caja de madera. Y podrían continuar, podrían continuar. No hay necesidad de tener un computador en cada casa, la próxima Navidad del iPod estará muerto, nada vuelve a salir de internet. Mireu, d'entrada, la qüestió tecnològica sobretot genera en la població, en pares, en educadors, en la població, genera un gran sentiment d'amenaça. Una amenaça. El denominador comú de tots ells és l'amenaça. Què vol dir l'amenaça? Ostres, se m'ha acabat el xollo. O sigui, el del Servei Postal Britànic se li acabava el xollo amb el telèfon. El tema del ferrocarril se li acabava el xollo. El tema de la televisió, si apareixia la gent no anava al cinema. Fixeu-vos, d'entrada es veuen molt amenaçats.
I en aquests moments la història de la comunicació també ens ha demostrat que ni la televisió va fer caure, en aquest cas, ni el cinema ni la ràdio, ni la ràdio va fer caure la premsa, ni en aquest cas bona part de tots els invents que tenim han fet caure els altres, sinó que escoltem la ràdio, si podem, llegim el diari, veiem la tele, anem al cinema, podem anar al teatre, etc. Per tant, cada mitjà ha anat agafant, en certa manera, el seu racó. Ara bé, fixeu-vos, en molts casos, molt sovint, quan es va inventar el telèfon, per exemple, la primera cosa que va dir la gent, ahora ya no nos veremos. Quan es va inventar el telèfon, la primera cosa que deia la gent és, ahora ya no nos veremos, ahora ya no me vendrás a ver. Què ha succeït? Em voleu dir per què serveix el telèfon? Sobretot. Serveix per quedar. Oye, sí, nos vemos. Te llamo de aquí tal, quedamos a tal hora. Hi ha un tant per cent molt elevat que serveix sobretot per veure, per potenciar això. Us ho explico perquè d'entrada tot aquest tema tecnològic ens genera, els adults ens genera, sortir de la nostra zona de confort. Sortir de la nostra zona de confort. Per tant, veure'ns una mica amenaçats. Ostres, que això pot ser un perill. Ostres, que això, ens genera una mica de por. Ens genera una mica de por. Fixeu-vos. I clar, què passa, no? Feu aquesta prova. Aquesta tarda, quan aneu a casa, suposo que encara teniu algun casset, no? És o no? I un Bodyvic, els Bodyvic són els que anaven millor, És o no? Millor que l'Inoxcrom, Si et donava les voltes millor. Fixeu-vos, si agafeu un casset i li doneu amb un Bodyvic amb un nano, farà com si fos un tambor. Vale? Clar, perquè no acaba d'entendre. Això ha anat molt ràpid. Això ha anat excepcionalment ràpid. Y se'ns queda una cara de diplodocus quan els expliquem que, bueno, sí, así escuchábamos música, mira, dabas la vuelta para atrás, para adelante, porque querías escuchar la canción y cuando se te enredaba una cinta, ya os treu la cinta... Expliqueu això, se us il·luminaran els ulls, perquè jo m'havia passat alguna tarda allà a l'EQTP, i ells us miraran com dient, però de què m'estàs hablando? Aquest estiu fèiem neteja a casa dels meus sogres, dels discs de vinil, i era molt divertit perquè, esclar, els meus fills els van veure i van dir, si són furbis, la feina que vaig tenir per dir que no, això no és cap furbi, aquests discos que es tiren a la pàgina. No, això no són furbis, això són discs que se'm acabaven mirant els ulls, vam haver de treure el tocadiscos. Bueno, ara el gran el tinc fascinat per les coses antigues, no? Ara anem a veure coses antigues. Per tant, ha anat tot molt ràpid. Aviam, una qüestió que crec que és important també al voltant d'aquest jovent, en el que tot ha anat molt ràpid. Fixeu-vos, aquests nanos, i aquí és on començarem a parlar d'alguns matisos que jo crec que són importants a fer-los servir, i aquí és on començarem a posar una mica els punts sobre les is. Aquests nanos, sobretot, el que coneixen és la lògica de la tecnologia. Aquests nanos no tenen por, cap mena de por, en configurar-te el mòbil, en posar-te el wifi, en agafar-te l'ordinador i configurar-te el correu electrònic, en navegar amb tu i inclús explicar-te coses. És més, inclús en temes escolars, alguns nanos que tenen dificultats de manera acadèmica, quan els demanes que t'expliquin alguna qüestió tecnològica, no sabem què passa i de cop i volta t'ho diuen amb una naturalitat extraordinària. Per tant, aquests nanos no tenen por d'això, se n'en surten al voltant d'aquestes qüestions, però no hem de confondre això, és a dir, no hem de confondre que coneixen la lògica, de la tecnologia, que la coneixen, respecte a que saben treballar amb l'ordinador. I aquí sí que us puc dir que treballar amb l'ordinador no en saben. I ho repetiré tantes vegades com sigui necessari. Els nostres infants i adolescents treballar amb l'ordinador no en saben. No saben cercar, no saben categoritzar, no saben, en aquest cas, localitzar i classificar la informació. Tenen serioses dificultats. Què succeeix? Busquen, es donen la volta i diuen, profe, donen la volta i no veure ningú.
és la primera generació que quan es donen la volta per buscar un referent en qüestions de que algú els orienti i els assessori en qüestions digitals, no troben a ningú. I aquí és on els educadors i els pares tenim una gran responsabilitat, perquè d'alguna manera si algú té criteri són els adults. Probablement nosaltres tindrem seriosos problemes en saber quin és el cable en el que es connecten les coses. Això que ens ho facin ells. Però nosaltres tenim més criteri en algunes qüestions. Per tant, aquí és on els hem d'orientar. I per tant, si aquests temes no ens agraden, us ben asseguro que tenim un petit problema. Houston tenim un problema. Per què? Perquè a ells els encanta. Per tant, si d'alguna manera anem demostrant que això no ens mola, com diuen ells, no és guai, ens va separant també una certa distància. Això també s'anomena com a fractura digital. El fet que hi hagi una distància, hi hagi una fractura, hi hagi un desnivell entre ells, que coneixen aquesta lògica, aquest llenguatge, respecte a nosaltres, que probablement a vegades no ens agrada, tenim serioses dificultats, ningú ens ha ensenyat, ens hem de espavilar, a més, tot això et demana molt de temps, no? A vegades és antipàtic, el tema de la tecnologia, perquè si no és com t'ho demanen, a vegades no funciona, no? Per tant, d'entrada, fixeu-vos, tenim un petit desnivell. Per això us ho volia explicar, no? És a dir, compte amb el concepte de nadius digitals. Potser veureu que molts autors, alguns experts, us parlen de que, bueno, estos chavales son nativos digitales, han nacido rodeados de tecnología. Bueno, que hagin estat envoltats de tecnologia no vol dir pas que sàpiguen treballar amb ella. I aquí és on els hem d'orientar. I en qüestions de xarxes socials és on precisament necessiten que hi hagi algun adult que també els pugui ensenyar i els pugui orientar a utilitzar-ho correctament. De fet, fa molt poc, vol dir que aquesta diapositiva l'hem incorporat relativament fa un parell de 2 o 3 dies, vol dir que fa poc el New York Times va treure un estudi al voltant de que fins i tot els nanos que parlen de nadius digitals no ho són tant, tampoc. Vull dir que al final et diuen, bueno, y estos que saben tanto de tecnología, quizás son los más frikis. És a dir, els que els hi encanta, però no tots, tampoc. Per tant, tenim nanos que al voltant d'aquestes qüestions ens pensem que ja ho tenen tot ja com assumit, no vamos a explicar Word, porque esto no vale la pena. Bueno, pues entonces no utilizará ni el procesador de textos. És a dir, els nanos tampoc saben les coses per ciència infusa, Vol dir que ara tenim també un altre problema, que és que com ens pensem que fins i tot aquests temes, com han nascut amb la tecnologia, ja ho saben, doncs ja ho investigaran. El que passa és que són molt curiosos. Són més curiosos que nosaltres. I per tant, en aquestes coses tenen menys por i se n'en surten. Però també se'ls ha d'ensenyar, No només criteri a l'hora de cercar, sinó a on cercar, com cercar i quines eines són les de treball diguéssim, amb l'ordinador. Per tant, fixeu-vos que no queda tan clar aquest tema dels nadius digitals, sinó que també els hem d'orientar i molt, fixeu-vos. Què passa? No tenen por. Deixeu-me que us posi un petit vídeo que, a més, inclús us convidaria que el poguéssiu posar concretament si teniu adolescents noies. És un vídeo que el podreu trobar pel YouTube i, per tant, si sou tutors, pares, mestres, educadors, us convido que el poseu perquè val la pena que el veieu. Aquest també és una altra qüestió que també m'agradaria comentar amb vosaltres. Deixeu que us el poso, el veiem, dura molt poquet, a més he guanyat molts premis. Hi ha un moment que us avisaré, sobretot al públic femení, perquè us posarà una mica nerviós, ja veureu quin és el moment que us agradarà.
Per què us he volgut posar el vídeo? Sobretot perquè, en certa manera, fixeu-vos, en certa manera, aquests nanos també tenen una altra dificultat, que és que s'ho empassen tot. Aquests nanos, sobretot les noies, per això deia que era un vídeo molt interessant, el podeu trobar en el YouTube dient Dove, la bellesa real, trobareu, és fàcil. I és bo que si el podeu posar a la tutoria el podeu també treballar. Perquè aquestes criatures es pensen que aquesta noia del final existeix. Quan la que existeix és la que al començament que s'acaba de llevar. Sí? Per tant, fixeu-vos la importància que arriba també a tenir a casa, i en aquest cas a l'escola, el fet de treballar amb els mitjans. És a dir, molt sovint preguntem, i què podem fer a l'escola amb les TIC? Doncs d'entrada el que podem arribar a fer és treballar amb els mitjans. Els anuncis són un gran material per poder treballar a l'escola, i concretament a casa. Per què? Perquè molt sovint el que surt en els mitjans acaba tenint un model d'home, de vida i de societat que moltes vegades res té a veure amb la vida real. Fixeu-vos, deixeu-me que us posi un petit exemple, que a més el Consell Audiovisual de Catalunya fa un cert temps ho va retirar. Hi havia un anunci d'una entitat bancària que deia ho veig, ho vull, ho tinc. I es va retirar amb una velocitat extraordinària, perquè la vida no és ho veig, ho vull i ho tinc, no és així. Però fixeu-vos el que es podria arribar a treballar al voltant d'aquestes qüestions. Per tant, aquests nanos que els hi passen? Que s'ho empassen tot. S'ho empassen tot. Es pensen que aquella noia existeix. Per tant, el model de dona, el model de... això acaba sent, en aquest sentit, una realitat. Doncs aquí ja tenim una excusa molt bona per poder-ho treballar. Allò que feia molt sovint la nostra àvia quan veiem una pel·lícula. Què feia l'àvia? Sempre, en els moments més interessants de la pel·lícula, no sé si us passava, almenys si jo vaig viure la meva àvia quan era petit, i en els moments deia, és mentida això, l'assassí està al darrere, calli, iaia, calli. Doncs no us podeu arribar a imaginar el bo que era poder fer com de Pepito Grillo al voltant d'aquestes qüestions. Els nostres infants i adolescents el que necessiten ara probablement són Pepitos Grillos. Per tant, gotes, malaies que fem a l'hora de treballar amb ells amb aquestes qüestions de tecnologia. Necessiten que els hi diguem coses. Ho necessiten. Malgrat ens diguin que som uns diplodocus i malgrat ens diguin que no ens entenem de res, és bo que els hi diguem aquestes qüestions. És bo, d'acord? Altres qüestions? Clar, hi ha un gran problema, no? Tot el que suposa estar al dia, no? Fixeu-vos aquests dos nens, diu, papá, Google ha comprado YouTube, no? I el pare diu, Diu, què t'havia dit, ni punyetera idea, me deus 5 euros, no? Això, diguéssim, entre un i un altre, no? Alguna qüestió que té a veure també amb els professors, no? No us podeu arribar a imaginar, els professors, al voltant d'aquests temes estem fent esforços extraordinaris, perquè nosaltres no ens hem format amb aquestes tecnologies. Quan vam estudiar no ens vam formar amb això. Per tant, ara estem fent grans esforços al voltant de posar-nos al dia, no? I això comporta problemes, sobretot al món de l'escola. Sempre acabo posant un mateix exemple, no? Existeix una pàgina web que es diu El Rincón del Vago, no? Suposo que la coneixeu, no? Ara sé que els que sou mestres, jo ho soc també, de mestre, sembla que ens tirem pedres sobre la mateixa taulada, però jo crec que ens ha de fer reflexionar, no? La pregunta és qui és més vago? Si ells, que han trobat una manera excepcional de compartir treballs que portem 20 i 30 anys demanant exactament el mateix treball. O sigui, quan ells arriben a quart de l'ESO diuen el arcipreste d'Eita. No es toca l'arcipreste d'Eita. Què han fet? S'han organitzat. La tecnologia ha fet que s'organitzin. Què han fet? Doncs han creat un servidor on posen arcipreste d'Eita i tots els treballs. Però amb una gràcia, fixeu-vos, han agafat i han dit arcipreste d'Eita, 8. 7,9, 7,8, 7,7. ¿Para qué diuen? Claro, si eres un alumno de 6 coge el trabajo que te toca. I llavors què fan? Entren al servidor, es descarreguen el treball del 6 l'única cosa que han de fer és canviar la tapa i el nom. Perquè ja hi ha algun mestre que va buscant, l'alumno aún no lo tengo, no sé quién es, etc. Ells s'han organitzat. Tot això, en certa manera, també ens posa en escac en els professors. Per què? Perquè d'alguna manera ens demana que comencem a repensar com són les nostres formes d'educar i com són les formes didàctiques de treballar.
I, per últim, clar, què és el que passa a casa, no? Ara aquí me'n vaig cap a la sortida perquè sé que al públic masculí probablement no li agradarà gaire aquest anunci. Fixeu-vos, no? Diu, mamá, no sé hacer los deberes de redes sociales, voy a buscar en el Google. Dice, hombre, primero intenta con tu padre, ¿no? Primero tupadre.com, ¿no? És el que... Clar, com ho acompanyem això, no? Com ho acompanyem? És a dir, en aquest sentit de les xarxes socials i dels usos d'internet, com i de quina manera també, d'alguna forma, tot això, com ho treballem a casa, no? I com ho treballem a casa vol dir que a vegades cal prendre algun tipus de mesura una mica dràstica. I dràstica vol dir que possiblement els ordinadors no haurien d'estar a les habitacions dels nostres infants i adolescents. I potser, almenys a casa ho vam fer així, cal posar els ordinadors a la vista. I això demana destrossar el menjador, com hem fet a casa. I destrossar el menjador vol dir que sembla més un centre tecnològic que un menjador. Que és que cadascú ja té el seu portàtil i jo puc veure en tot moment què és el que està passant. Però això què em permet? Que això comenci a ser una cosa transparent. Per tant, estem treballant, jo no li dic que no treballin amb l'ordinador, més a casa tenim molts portàtils, per tant, a vegades jo soc mal exemple en el sentit que allà vull que es treballi en tecnologia, però jo vull saber què passa, i ells també poden veure què faig. Per tant, si volen buscar segons què volen buscar, m'estimo més que ho facin de manera transparent i que m'ho demanin. Això què demana? Ens demana sortir de la nostra zona de confort. Vol dir que probablement això que acabin els nanos tenint un fortí a la seva habitació que no saps ben bé què és el que està passant, probablement ens ho hauríem de tornar a replantejar. Fixeu-vos, deixeu-me que us posi algunes dades, dades de qüestions que són les que en aquests moments ens preocupen i ens porten. Fixeu-vos, un darrer informe de l'Inteco, que és de la Fundació Orange, que tracta sobre usos d'hàbits amb les comunicacions, ens acaba dient que els nostres nanos, i ara fixeu-vos bé perquè aquesta estadística no és que estiguis viatjada, però cal explicar-la. Diuen, fan trucades un 91,3%. Això és mentida. I ara us explicaré per què és mentida. Els nostres nanos no són que fan les trucades. El que passa és que, com nosaltres els hi fem una perduda, són ells els que truquen. Per tant, els que truquem som nosaltres, no ells. M'explico. Com veureu més endavant, bona part que els nostres infants i adolescents tinguin mòbils és perquè els pares els hi hem posat. Després parlarem o no de la conveniència d'aquest tema. Però en qualsevol cas, fixeu-vos que majoritàriament hacen llamades. No és veritat que facin trucades. El que sí que fan és WhatsApp, sobretot. Sobretot WhatsApp. Sobretot WhatsApp. I si no, pregunteu-vos a vosaltres mateixos si també teniu WhatsApp o no. Està bé, gràcies. Gràcies. Després quan posem el vídeo, hi ha un altre vídeo de... Vale, gràcies. Fixeu-vos, per tant, sobretot, si fan alguna cosa és enviar missatges. La seva comunicació és aquesta. No envien correus electrònics tampoc, no són usuaris del correu electrònic, són usuaris del WhatsApp. Creen grups en el WhatsApp. Que és el que feu molt sovint també les mares quan voleu estar comunicades entre vosaltres. També. Llavors fem un grup en el WhatsApp, no? De les mares de l'escola teniu grups en el WhatsApp, no? I algunes em van dir... Perquè ha acabat sent còmode la forma en com us comuniqueu. Per tant, això que facin trucades no és tan clar. Tercera cosa que acostumen a fer, fixeu-vos, fan fotos, fan moltes fotos. Ells, quan hi ha una cosa que no l'entenen a la pissarra, es moren de ganes d'agafar el mòbil, que és el que fem nosaltres, i fer una foto del que hi ha a la pissarra. Però, esclar, com a l'escola, almenys, no us parlo d'aquestes, sinó generalment, tots aquests temes dels mòbils ens porta una mica de no, que no traguen el mòbil a l'escola, no d'allò. Quan nosaltres, de manera professional, molt sovint agafem amb els iPads, que t'aclonga, i tires, i utilitzes de manera professional. Per tant, fixeu-vos que d'alguna manera a vegades no els hi donem tampoc una sortida, diguéssim, acadèmica, escolar, profitosa a totes aquestes qüestions. Ells, sobretot, fan fotos. Que fan fotos d'oci? Sí, però també fan fotos serioses. Si a Plàstica, per exemple, se'ls ha demanat algun tipus de treball en el tema de les fotos, ben assegur que el mòbil acaba sent l'eina la que acaben utilitzant. I que després la pots treballar a la classe.
Escolten música? Home, sí, un gran volum, i jo també escolto música amb l'Spotify, no te digo, clar, si és un invent fantàstic, ells també ho fan, evidentment ho fan. Per tant, això és el que acostumen a fer, escolten música, fan fotos, fan vídeo, juguen, però fixeu-vos que no tant, no tant. L'ús, la utilització que tenen és molt més relacional, és molt més social. Fan fotos, et fas una foto, em fas una foto, te l'envio, no te la poso, ara faig això, d'acord? El que passa és que no pensen en les conseqüències de les coses. No pensen en les conseqüències, perquè a vegades, us poso un exemple. Aquest estiu mateix, no? El meu nebot, estàvem tota la família junts, no? El meu nebot es va dedicar a agafar el mòbil, havíem comprat un mòbil, i es va dedicar a fer mòbils durant tot l'estiu a tota la família, no? I què va passar? Les va penjar totes al Facebook. I una d'elles era el meu sogre dormint, gairebé que se li queia la babeta de tot aquest tema. Com podreu comprendre, això va ser molt interessant tot el que va succeir. Perquè en el fons ens va fer reflexionar tot sobre si havia demanat permís o no. Clar, és una cosa tan simple, però tu has demanat permís a que jo li deia, no? Si a mi m'encanta, però a mi no m'has demanat permís. Li deia, Jaume, a mi no m'has demanat permís. Si acabes de penjar una foto i acabes de penjar la foto de l'avi, en què no li has demanat permís. Tu saps si l'avi tenia ganes que sortís i tots els teus companys veiessin a l'avi d'aquesta manera? Bueno, clar, aquestes lliçons són les que també necessiten. No estem dient que no l'utilitzin, estem fent que l'utilitzin de manera raonada. De manera raonada, d'acord? Més qüestions. Fixeu-vos, a Sabadell, fa aproximadament uns 3 anys, vam fer tot un projecte que es deia Confiable, en el que vam estudiar els hàbits i usos saludables de les famílies. I fa 3 anys, concretament a la població de Sabadell, van sortir unes dades molt interessants. La primera que va sortir va ser aquesta, que és una gràfica en la data en la que, lògicament, els nanos tenien el primer mòbil, que sortia als 12 anys. Era fàcilment explicable quan passen de la primària a l'institut. És a dir, està claríssim. Què fem els pares? Posar-los un mòbil perquè els nanos han d'anar a ja molt sovint des de casa a l'institut, de l'institut a casa, alguns a l'institut els queda més lluny, els acabes posant un mòbil. Però no el demanen ells, que també, sinó que l'acaben posant les famílies. Mira, escolta, te'l posem i tot plegat. La pressió d'ells també és molt important, però l'edat és aquesta. Segona cosa que vam trobar, una cosa que en recerca, els que ens hi dediquem i ens agrada, és molt interessant, que és un patró de conducta. Això que veieu aquí és un patró. Un patró vol dir, això d'aquí és dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Això va demostrar, això que en certa manera vam veure, vam observar, ens deia en quins moments s'utilitzava més internet a casa al llarg de la setmana. Llavors, aquests pics que veieu aquí corresponen de 7 a 9 del vespre a casa. De 7 a 9 del vespre. Comprensiblement, quan comences a mirar, clar, els nanos venen de les extraescolars, a les 7, de 7 a 9, tenen temps per fer els deures i per tant és el moment en què es connecten més a internet. Venen de les preescolars, de les extraescolars, mentre estem fent el sopar, ells fan els deures i és quan es connecten a internet. Doncs està bé, vol dir que el perill o el repte el tenim de 7 a 9. Però fixeu-vos el que va succeir. Segona derivada. Quan fèiem la pregunta als pares, els dèiem ¿cuánto tiempo se conecta su hijo? No, nada, 20 minutos, 30 minutos. Pregunta que deia el nano. I dices, 2 hores. 2 hores, de 7 a 9. Clar, la percepció que tenen els adults respecte als adolescents és diferent. I aquí és on a casa perdem autoritat moral. Escolteu-me, si els hi heu de dir que han d'estar 1 hora, que sigui 1 hora. Si els heu de dir que han d'estar 2 hores o preveieu 2 hores, dieu-los 2 hores. Però no us hi digueu 20 minuts i ja estiguin 1 hora. Perquè aquí perdem autoritat moral. I autoritat moral vol dir, sí, bueno, me dicen 20 minutos, no estoy más. I aquí és on perdem pistonada. Per tant, a l'hora de posar les regles de joc, a l'hora de treballar amb ells, és molt important també que, sobretot, pugueu dir-los en tot moment quines són les regles de joc. Algunes dades que són, en aquest cas també, d'apps preferides, fixeu-vos, al llarg del que és, en aquest cas, el món, i concretament a Europa, la xarxa que més en aquests moments està donant més que el Facebook, que és el WhatsApp. Això us ho deia abans, no? Aquesta és una radiografia
d'una sèrie de qüestions que tenen a veure en aquest cas amb el WhatsApp. Aquest estudi és de Google. Google anualment fa, d'aquí poc el treball del 2013, fa com una mena de radiografia, de fotografia, d'una mica com quins són els hàbits de la població europea, americana, etc. I ens acaben dient que al llarg del dia, en un 90%, acabem tenint una interacció entre o els mòbils, o un portàtil, o una tauleta, o una televisió. Respecte a un 10% amb ràdio o premsa. I en el meu cas s'acompleix, En el meu cas s'acompleix. És a dir, jo al llarg del dia, o bé em poso davant de l'ordinador, de la tauleta, del portàtil, o del mòbil. I només escolto la ràdio quan vaig amb cotxe. O llegeixo un diari en un moment determinat del dia. Per tant, fixeu-vos una mica també quina és la tendència cada cop més generalitzada. Altres coses del temps en el que acabem passant, en certa manera, amb els usos, són 17 minuts amb el mòbil, 30 minuts amb la tauleta, 39 amb el portàtil i 43 amb la televisió. Això és una mica, torno a repetir, és una generalització, són mitjanes i per tant acaben fent aquests grans interpretacions. Qüestions de les que comencen a veure ja, diuen sí, una de les coses que comencem a veure més és gent que davant de la televisió, al vespre ja té el seu mòbil. O gent que davant de la televisió al vespre, quan està veient qualsevol programa, té una tauleta. Per tant, la convivència entre dos dispositius de pantalles, que s'anomena. Per què? Perquè potser mentre estàs escoltant, no cal ni que vas utilitzant la tauleta o bé per repassar el correu, o bé per mirar qualsevol cosa, i tens la interacció entre dues pantalles. Això va sent cada vegada, en aquest cas, més habitual. Aquesta presentació la tindreu. Aquesta és una gràfica que també us explica les diferents xarxes socials que tenim, les diferents xarxes socials, i quina de cadascuna d'elles està per edat. Hi ha algunes que són sud-americanes o llatinoamericanes i per tant, o canadenques, i potser no les coneixeu, però perquè us en pugueu fer el càrrec. Per exemple, LinkedIn, que és professional, no s'utilitza gaire en franges d'edat de 0 a 17 o de 18 a 24, però sí de 25 a 34, veieu? LinkedIn. Respecte a, per exemple, MySpace, que és molt més de 0 a 17, que és pensar la teva foto, una mica més adolescent, MySpace és bastant més adolescent. D'acord? Són xarxes socials en què pots veure les diferents franges d'edat. Això, quan puc tenir la presentació, també ho veureu de manera més antiquada. Anem a veure el concepte d'identitat digital a les xarxes socials perquè veieu exactament una mica com anem. Us he volgut posar el meu avi és del 1910, el meu pare del 40, jo soc del 70, ja podeu saber la meva edat, i els meus nanos són del 2000. Clar, aquesta és una mica la generació que tenim, Fixeu-vos, tot això, torno a repetir, ha anat molt ràpid, molt ràpid. Molt ràpid què vol dir? Molt ràpid vol dir que d'alguna manera, fixeu-vos, en aquest cas, el meu pare, que està aquí, el meu pare, quan va néixer ja hi havia el disc de vinil. Per ell el disc de vinil era molt normal, però no va ser pas el caset. Per ell el caset va ser una innovació. Quan jo vaig néixer, el caset i el vinil eren molt normals. Per mi va ser un gran què, el CD, l'MP3 i l'iPod. Veieu? Els meus nanos, que el cotxe parli, que porti GPS i que us ben asseguro que hem vingut gràcies al GPS. Anàvem dient, esto es por aquí, anàvem veient pel GPS. Doncs els meus fills, que el cotxe parli, que em digui a la dreta, a l'esquerra, a mi em fascina que hi hagi un satèl·lit que m'estigui guiant. A mi encara em fascina. A més, hi ha una qüestió inclús curiosa, no? Quan estàs a la Terra, aquí amb el satèl·lit, i quan estàs amb avió, aquí amb la Terra. És al revés, no? I quan vas amb aparell d'avió, és des de la Terra que et guia, que t'orient. Paradoxes de la tecnologia, no? En qualsevol cas, per ells és molt normal. Per ells és molt normal, per exemple, fer videoconferència amb els seus cosins a Madrid. Per mi no, per mi encara és excepcional. Però per ells ho veuen molt normal. Això, torno a repetir, ens fa també diferents. Fixeu-vos, no ha passat tant de temps, no? O sigui, no ha passat tant de temps, què vol dir? Google és del 98, Els primers ordinadors eren de l'any 1980, és a dir,
tampoc fa tant, que anàvem a una tenda, hola, vengo a comprar un ordenador, un IPC, 386, esclar, el Word Star, el Word Perfect, el Framework, tots els que ens dediquem a tot això, algun riureu. Esclar, d'alguna manera vas sonant tot el software i tot el programari, per tant, fixeu-vos, el que vull dir amb tot això és que, en certa manera, hi ha un període del 80 al 90 en què tot era maquinari, hi ha un període del 90 al 2000 en el que tot és programari, i en aquests moments, una qüestió que crec que és important és que en aquests moments les xarxes són les que, d'alguna manera, tenen la importància en aquest cas real. És a dir, ara probablement ja no és tan important saber quin ordinador, les marques o la potència, perquè tots són potents, o quin programari utilitzes. En aquests moments, la computació en el núvol i el que suposa treballar amb xarxes està una mica a l'ordre del dia. En aquest sentit, fixeu-vos, l'agost del 2012, perquè us podeu fer una idea, es van enviar 13.000 milions de vídeos a YouTube. A cada minut es pugen, sí, a cada minut de l'estona que portem, es pugen 13 hores de nous continguts. Els vostres infants i adolescents, quan busquen alguna cosa, se'n van a YouTube. Ells no van a Google. A Google anem nosaltres, que diem, com se hace para... A més ens pensem que hi ha un senyor allà que ens interpreta, no? Sí, com se hace... Bueno, això Google ho està arreglant també, perquè està creant el que s'anomena la xarxa semàntica, que fins i tot el mateix Google ja t'interpreta. Sí, ja sé lo que quieres decir. No te preocupes, ya te lo digo. Ya t'ho interpreta, clar, ja t'interpreta. Al final obries el Twitter, toma, esto es lo que querías. Ja t'ho dius, no? Ja t'ho dius. Què vol dir? Vol dir que tot és digital i internet és la plataforma. Amb això què us vull dir? Us vull dir que molt sovint hem acabat parlant de que això de la tecnologia i els ordinadors, bueno, són màquines, són instruments. Escolteu, no us queda tan clar, no només són instruments. I ja no només són instruments. O sigui, no es tracta d'entendre que l'ordinador és com si fos un ganivet, això ja no és. És més que això. Ja comencen a ser llenguatges digitals, ja comencen a ser més que eines i sobretot espais de socialització, espais virtuals de comunicació. Per tant, demana noves habilitats, demana tot un seguit de noves habilitats. Aquest senyor d'aquí, que es diu David Weinberger, que és molt interessant si ho busqueu per internet, té una teoria, acaba dient que tot allò que existeix a la xarxa és tan o més important que el que hi ha a la realitat. És el que us deia al començament fins i tot a la pròpia conferència. És a dir, la teva identitat digital és tan important, tan o més important del que diu, en aquest cas, en presència real. Fixeu-vos, molts pares acaben decidint a on porten els seus fills a les escoles, no tant per la jornada de portes obertes, sinó pel web de l'escola. Molt sovint, molts de nosaltres acabem decidint on anem de vacances pel que diu la web de l'hotel o del turisme rural o del què, per la reputació que hi ha a la xarxa. Si tu vas de vacances i dius, este hotel huele mal, hay chinches. O sigui, és de... La reputació, la identitat que acabem tenint és molt important. I en el cas d'internet acaba sent molt sovint la teva adreça de correu electrònic. La teva adreça de correu electrònic. I aquí és on heu d'ajudar els vostres infants i adolescents a que vagin molt en compte amb això. Fixeu-vos, la mateixa potència d'internet també et permet que tu puguis tenir una adreça que diguis x24@gmail.com. x24@gmail.com no et compromet, no t'identifica. Ara, si poses maria.santos@ i esto repalava, sí, de cop i volta ja saps on és aquesta nana i com es diu. Veieu una mica la diferència entre aquestes qüestions? Per tant, hem d'anar molt en compte a qui donen aquesta informació. I si han de posar a jugar, que utilitzin amb les mateixes regles de joc que fa internet. Per tant, que no es comprometin tant davant de les xarxes. En aquest sentit, David Weinberger també ens explica que la socialització també esdevé digital. Mireu, els vostres infants de 9 a 5 estan aquí a l'escola, però de 5 a 9 on es troben és a internet. Per tant, passen coses durant aquella estona. Passen coses vol dir que les relacions entre ells canvien de 5 a 9. De 5 a 9 vol dir que
Es diuen coses, es comenten coses, el dia següent la relació ha canviat, mira lo que ha dicho, mira lo que ha passat. A vegades hi ha focs, i focs vol dir que s'han dit coses i han penjat coses que malmeten molt sovint la relació. La tecnologia té una paradoxa realment extraordinària, que és que molt sovint ens fa sentir molt a prop d'aquells que són molt lluny. Fixeu-vos, si jo tinc un familiar que se m'ha anat a Xile i puc fer amb ell un Skype, un FaceTime, puc utilitzar qualsevol cosa, l'escalf de la tecnologia és extraordinari. Puc fer un Skype amb la meva dona que s'ha anat a la Laguna durant 3 setmanes. Fixeu-vos, fins i tot la vessant més, jo diria, com càlida de la tecnologia. Però alhora, fixeu-vos, també ens pot fer sentir molt lluny d'aquells que són molt a prop. I molt lluny d'aquells que són molt a prop és, a vegades a la taula, torno a repetir, aquí ja tenim a vegades un exemple molt paradigmàtic, a la taula de casa, sopant, i cadascú amb el seu mòbil. Fixeu-vos, podem estar molt lluny d'aquells que són també molt a prop. O sigui, fixeu-vos aquest joc de la pròpia tecnologia. Amb això què us volia dir? Volia dir, amb tot això, la importància que arriba a tenir la identitat digital. Per tant, la importància que arriba a tenir els correus electrònics. Per exemple, si jo estic buscant parella, probablement no voldré posar la meva adreça professional o personal. Potser poso flordelazar@hotmail.com. Clar, ¿quién es Flor del Azar? Quiero saber quién es Flor del Azar. Bueno, pues la poso. Sí? Fixeu-vos, a Flor del Azar no m'identifica, no em compromet. Aquesta sí que em compromet totalment. M'està dient que soc de la Universitat Ramon Llull i de Llull de Blanquerna i per tant em trobar. Per tant, hem d'anar molt en compte en quin tipus d'informació juguem. I per tant, si hem d'anar a internet i volem jugar i molts d'aquests jocs ens demanen passwords i logins i aquestes coses, doncs agafem un que no ens comprometi. Que no ens comprometi i que amb ells no es pugui comprometre. Per tant, no estem dient que no s'hi posin, estem dient que s'hi posin, però una mica el que fins i tot us comentava a l'Abel, és a dir, m'agrada anar, en aquest cas a la platja, que el sol a vegades pot fer mal a la pell, doncs em poso protecció solar, tan simple com això, però cal saber-ho això, jo crec que és important. En aquests moments les xarxes socials ja comencen a ser un nou mitjà de mobilització social. Darrerament, algunes de les vagues o algunes de les mobilitzacions ciutadanes s'han fet gràcies, en aquest cas, a les xarxes socials. A les 7 en Plaça Catalunya, passa-lo, i de cop i volta tens una cacerolada o tens qualsevol cosa i ha sigut gràcies a la mobilització ciutadana que hi ha hagut, sobretot, en aquest cas, per Facebook o per WhatsApp o què sigui. Aquí us deixem, aquest material us el deixarem, també, el tindreu. Aquest és un mapa de les xarxes socials, on estan totes i cadascuna de les xarxes socials que existeixen en aquests moments, a l'actualitat, i quins són els perills, usos, reptes que cadascuna d'aquestes xarxes plantegen, per què serveixen. És un pòster, un pòster en PDF. Jo crec que és bo que el tingueu, perquè el pugueu una mica també conèixer, a grans trets, veure què fan, com funcionen, dic perquè és material complementari que podreu tenir. De manera molt ràpida, les 4 grans xarxes, us he posat aquí un exemple, les 4 grans xarxes que utilitzen els nostres infants i adolescents, que són Facebook, Twitter, LinkedIn seria més per buscar feina, o YouTube, que alguns d'ells es dediquen a penjar vídeos, fins i tot. Si ets una persona que utilitza el Facebook, podries posar a mi m'agrada el cafè. O sigui, sempre és una xarxa de posar m'agrada o no m'agrada, m'agrada o no m'agrada. És una xarxa de likes, de t'agrada o no t'agrada. En el cas de Twitter seria estic bevent un cafè. Estàs dient què estàs fent en tot moment. És una manera d'utilitzar-ho, no vol dir pas que es faci així. Si fos en el LinkedIn, com és un tema de xarxa professional i per tant d'habilitats i competències, diria jo soc bo bevent cafè. És una manera de vendre de forma professional. I per últim, en el YouTube, mira'm com m'estic bevent un cafè. Per tant, cada xarxa social té un ús concret i determinat a l'hora de treballar. Algunes qüestions que jo crec que són importants, fa aproximadament un cert temps van sortir una moda al voltant de Facebook, que eren els informers. Els informers eren unes pàgines que eren liderades, en aquest cas, pels estudiants, sobretot,
Si rieu vol dir que heu tingut alguna experiència al voltant d'aquest tema. No, ja m'ho imaginava, perquè estic veient aquí riures i mirades de complicitat. Bueno, doncs escolteu-me, el que suposa tot això és, clar, treballar al voltant d'aquests temes. Això què demana? Demana que de seguida, un moment, a veure, què ha passat? Agafa les persones, mira exactament què ha succeït, qui ha penjat això... Ells són molt ràpids en això. I per tant, molt sovint no pensen en les conseqüències que hi ha al darrere. No les pensen perquè no qüestionen. Torno a repetir, és un tema que no qüestionen, perquè com ho tenen tan incorporat, no ho qüestionen. Es pensen que aquella noia que han vist abans existeix. Per tant, no hi ha al darrere. Com ho veuen tan natural, fixeu-vos, per tant, la nostra feina molt sovint és aquesta. A nivell de, fixeu-vos, en algunes escoles, fins i tot en algunes escoles catalanes va haver també un conflicte a nivell de mòbils. Per tant, totes aquestes coses s'han de començar a treballar i fins i tot us diria a nivell de qualitat de la pròpia escola, a nivell de com i de quina manera posa regles al voltant d'aquestes qüestions. Facebook, en aquest cas, acaba sent, fixeu-vos, molt sovint un petit safareig digital. És molt interessant veure també quina és la identitat de cadascuna de les persones que posem a Facebook. De fet, és un dels nostres interessos a l'hora de fer la recerca, veure què està passant quan una persona penja el seu perfil i què és el que vol acabar penjant del seu propi perfil. Anem cap a la part més... En compte va haver-hi una campanya britànica molt interessant, us posaré un vídeo, perquè tampoc és que anem molt bé de temps, però us posaré un petit vídeo perquè veieu aquesta campanya britànica el que defenia. Aquesta campanya britànica el que defenia és Think before you post, deia, pensa abans de publicar. Pensa abans de publicar. És una campanya britànica molt interessant, de fet els britànics en qüestions de tecnologia van una mica més avançats que nosaltres i fixeu-vos que no diuen no publiquis, no treballis amb les xarxes socials, diuen pensa abans que hi hagi alguna cosa que et porti per. Això és el que necessiten els seus infants i adolescents, que d'alguna manera algú els pugui fer reflexionar al voltant d'aquestes qüestions. Us poso vídeo i llavors us ho diré. Aquest és el que a mi m'agrada més personalment. Once you post your image online, you can't take it back. Anyone can see it. Family, friends, anyone. Remember, think before you post. Fixeu-vos, la importància que arriba a tenir en aquest sentit, la importància que arriba a tenir el fet de que, home, en el fons no t'està dient ningú que no publiquis, sinó senzillament que vagis molt en compte amb el què publiques i com ho publiques. En el món real, quan poses una foto en un suro, aquella foto una vegada que la treus desapareix, però en el món digital no és així. Aquestes regles són importants que les veguin, aquests vídeos són importants que ells els veguin, perquè, torno a repetir, no qüestionen en cap moment, no pensen en les possibles conseqüències que puguin haver tenir tot això. Si demanen permís, si no demanen permís, si realment aquella foto que han fet la podien fer o no la podien fer. Fixeu-vos, una cosa molt curiosa, quan almenys jo m'he imposat molt, quan truco per mòbil, m'he imposat com un petit protocol. Quan truco algú pel mòbil sempre li faig la mateixa pregunta, i els meus nanos ja m'ho han dit alguna vegada això. El pregunto, dic, escolta, t'agafa un bon moment? És com una mena de protocol, no? T'agafa un bon moment? Sergi, bon dia, t'agafa un bon moment? Però jo no sé més. Perquè el mòbil ha arribat a ser tan disruptiu en aquest sentit que no sé exactament què està fent, ni a on es troba, ni tot plegat. Per tant, què em demana? Unes noves regles de joc. Una nova manera d'entendre les coses.
Els nanos m'ho pregunten, pare, com és que sempre fas aquesta pregunta? Fantàstic. Fantàstic, bueno, perquè jo no sé exactament què està passant i li he de demanar permís abans de tot això. Fixeu-vos? Molt bé. Ara hi ha una petita qüestió que us l'explicarà, en aquest cas la Cristina, que és també membre del nostre grup, i que té a veure amb alguna qüestió al voltant del ciberassetjament, que creiem que és important també explicar-ho. Bé, doncs res, només serà molt breu el meu discurs perquè només parlaré del ciberassetjament, que com bé sabeu vosaltres es dona en els centres i potser és més difícil de detectar, ja que el que era abans el bullying era bastant visible. El podíem notar i fins i tot podíem ajudar més fàcilment el que estava patint o podíem dir que aquella persona ho estava patint. El ciberassetjament el que passa és que ho està patint en silenci i a més en grans dimensions. És un tractament, tal com us diuen aquí, és quan un alumne és maltractat repetidament i al llarg del temps per part d'un o més estudiants mitjançant d'eines tecnològiques. És a dir, aquell alumne està patint allò però no sap potser qui l'està assetjant o potser es pensa que algú l'està assetjant i no ho està fent. És a dir, es veu sol dintre de les tecnologies, a més, sense saber a qui pot demanar ajuda, perquè potser a qui demana ajuda és un del que els està assetjant. Per tant, hem cregut convenient posar-vos aquests enllaços que ara no caldrà que hi entrem perquè no anem molt bé de temps, però que sí que vosaltres hi podreu entrar. I és una pàgina que hi ha a l'Xtec que ens dona, doncs, primer voldria parlar-vos que el que pateix l'assetjament, diguéssim, té diferents persones al voltant que el podrien ajudar, però que només n'hi ha un que ho fa, que és ben bé que està el possible defensor. Tots els altres, és a dir, pot haver-hi un espectador neutral que no fa res, però per tant no l'està ajudant. Hi ha un que és partidari, que ajuda a assetjar-lo, hi ha un que és seguidor i després ve l'agressor, que és el que ho està portant a terme, diguéssim, però en té molts de còmplices i només n'hi ha un que el pot ajudar. Tot això ho podreu trobar-ho en aquesta pàgina que us hem penjat i a més hi ha normativa preventiva, o sigui, trobareu una part de prevenció on podreu donar guies a l'alumnat, al professorat, als pares. És una pàgina que hi pot entrar-hi tothom, per tant, amb el link hi trobareu, doncs, trobo que és unes pàgines que us ajudaran moltíssim perquè hi ha moltes eines per poder portar aquest tema. I torno la paraula al Clemente. Gràcies. Com us deia, aquest vídeo que el podreu tenir també és interessant que el pugueu visualitzar. És a dir, acaba sent un vídeo també prou interessant com perquè pugueu, fins i tot torno a dir, treballar-ho amb ells. Bona part d'aquest material també es tracta que pugueu sensibilitzar-lo. Clar, fixeu-vos, ells el que fan, la primera cosa que fan és buscar-vos per internet, en els profes, en els educadors, busquen. De fet, hi ha una tendència que es diu egosurfing, que és, probablement ho hem fet tots, que és què diu Google de mi, i poses el teu nom. En el Google poses el teu nom, aviam què diu Google de tu. Això és una pràctica i una tendència molt generalitzada. L'altra és que els vostres adolescents el que fan és buscar-vos. Què diu internet sobre el meu profe? I què penja ell en el seu Facebook? Per tant, fixeu-vos bé, si teniu Facebook i pengeu alguna cosa, la primera cosa que sabeu és que sou exemple clar del que és el que cal publicar a les xarxes socials. Per tant, aquí tenim una doble responsabilitat. Si no hi som, ens ignoren. I si hi som, d'alguna manera també hem de ser molt exemplars amb què és allò que publiquem. Per tant, fixeu-vos, una doble responsabilitat. No ser-hi és un problema i ser-hi ho pot arribar a ser en funció del que publiquem també. Perquè, torno a repetir, som referents també en aquest sentit. I algunes observacions. José Antonio Marina acaba dient, per educar un niño hace falta la tribu entera, per educar-lo bien necessitarà una bona tribu. És a dir, la tribu s'entén teòricament no només l'escola, sinó en aquest cas també la família. Hi ha algunes qüestions que també ens agrada repetir. Escolteu, la família és la comunitat educativa per excel·lència. És a dir, a l'escola se li poden demanar coses, però
escolteu-me, clar, fixeu-vos la vinyeta, no? La vinyeta diu, qué vergüenza, dar programas así sabiendo que hay niños, es que nadie va a poner orden. Bueno, clar, són les 12 de la nit, no sé què... Per molt que a l'escola puguem treballar segons quin tipus de temes, hi ha altres qüestions que on es viuen és en el si de la família. Qüestions que nosaltres hem pogut també treballar al voltant d'aquests temes és tot el que suposa molt sovint incorporar aquestes qüestions a l'aula i sobretot a la tutoria. A la tutoria què vol dir? Doncs home, d'alguna manera totes aquestes qüestions de les xarxes socials van molt bé treballar-les en aquest sentit en l'àmbit tutorial, per poder-ho també incorporar com una qüestió més d'acompanyament al voltant d'aquestes coses. Us hem volgut posar un decàleg d'una mare que va regalar un iPhone al seu fill de 13 anys i li va posar 18 condicions. Ens ha semblat interessant posar-vos-ho perquè d'alguna manera amb ells se'ls ha de pactar les coses. Nosaltres no som amics dels nostres fills, nosaltres som els pares, els educadors, que res té a veure amb ser amic. Amic és una cosa, pare vol dir una altra. I això vol dir que has de pactar, i pactar vol dir que has d'arribar a un acord. I l'acord vol dir posar una sèrie de condicions, regles de comportament, i per tant, d'alguna manera, posar també, ells proven, si cuela, cuela. Però si també ens veuen ferms amb algunes qüestions, en aquest sentit jo crec que és important tenir-ho present. Fixeu-vos, molt sovint la tecnologia acaba sent la mainadera. Jo solo sé que no me queda tiempo, els pares, jo solo que sé que no me queda presupuesto, l'administració, els profes, jo solo sé que no me queda paciencia, i el nano jo solo. Al final, davant del que és l'aparell, molt sovint. Consells per a joves i consells per als pares també els hem tret de l'Inteco. Aquí tindreu tot un seguit de qüestions que jo crec que us poden també ajudar al voltant d'aquestes qüestions. I us hem pogut posar un resum de 10 principis. Volem acabar amb un altre vídeo que tenim i que el posarem en aquest sentit també quan acabem els principis. Fixeu-vos, els darrers informes de l'OCDE confirmen que les xarxes socials suposen els espais virtuals de socialització per excel·lència. En aquests moments les xarxes socials existeixen, funcionen i acaben sent els llocs on, d'alguna manera, ells s'hi acaben trobant. Per tant, és bo que els conegueu. Aquests espais és bo que els conegueu. Nosaltres els hem de conèixer, com a pares, com a educadors. Suposen una oportunitat de responsabilitat i criteri. No estem dient que no s'hi posin, el que estem dient és que probablement s'hi han de posar amb l'ajuda i amb l'orientació i l'acompanyament dels adults. I per això, torno a repetir, és important que hi siguem. I siguem i coneguem, en aquest cas, les eines. Fixeu-vos que posa les xarxes socials no són eines exclusivament d'oci. Bona part de les xarxes socials ja comencen a ser d'ús professional. En aquests moments, el fet de reclutar, en aquest sentit, la feina per via LinkedIn acaba sent ja un requisit. Si no hi ets, vol dir que no acabaràs tenint molt sovint una feina. Cal saber què consumeixen i en quins espais web visiten. Crec que cal saber i estar al dia tecnològicament parlant. És bo que comencem a saber exactament què és això de la Xbox, de la PlayStation, que probablement us ho demanen, però és bo que comencem a saber exactament què consumeixen i què fan. I, lògicament, navegar amb ells. Posar els ordinadors i aparells tecnològics a la vista, que publiquin, però amb seny, que d'alguna manera no estem dient, torno a repetir, que no s'hi posin, però cal fer-ho d'alguna manera endreçada. I per tant, escoltem, el diàleg acaba sent, en certa manera, el millor vehicle. Abans per acabar, deixeu-me que us posi un vídeo que jo crec que us ha d'ajudar també molt a veure és un vídeo que es diu ¿Dónde está Pablo? Alex, Iván, Lobo y Fermín. ¿Está su hijo? Sí, está arriba en su habitación. ¿Sí? Hola, ¿está Pablo? Arriba. Gracias, venimos a enseñarle nuevas posturas. Bonita casa. Buenas tardes. Hola, ¿esta es Ana? Tienes un peluche precioso. Ven conmigo que voy a enseñarte los de mi casa. En la vida real protegemos a nuestros hijos. Hagámoslo también en Internet.
www.protegeles.com 7 de febrero, Dia Internacional. Molt bé, com podeu veure, clar, aquest vídeo acaba, d'on està Pablo, acaba passant tothom, clar, si el Pablo està arriba, mai saps exactament què està passant. Per tant, una de les qüestions que també creiem que és important recomanar-vos, com en aquest cas com a educadors i com a famílies, és tot allò que pugui ser sempre, en aquest sentit, a la vista, molt millor. I això acabem amb una qüestió que jo crec que és bàsica i interessant. Mireu, la millor tecnologia i la millor xarxa social que tenim són els petons, les abraçades i poder estar amb els nostres infants. Us ben asseguro que és la millor xarxa social que tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Després també tindreu l'oportunitat de fer algunes preguntes que ara heu de treballar una mica, perquè també farem treballar els nostres fills i així teniu una idea de lo que han de fer i que han de contestar, entre altres coses. Passarem un qüestionari i si bonament podeu contestar i tornar-nos, és totalment anònim, sobre la privacitat de Facebook, perquè això, la privacitat de Facebook, tenir un perfil configurat de forma que només ho poden veure les persones que tu vols que vegin, és un tema que treballarem amb els nostres fills. Llavors, repartirem aquests qüestionaris i polis no hem portat, això hi fallo, no? Tan electrònic, però si us va bé, contesteu això. Mentre s'aneu fent, també aniré repartint els consentiments informats que podeu fer ara o portar a casa i portar a l'escola després. Doncs el qüestionari aquest que s'està repartint, si teniu preguntes, si teniu un perfil a Facebook i, per exemple, ens heu de contestar, o si voleu, si sabeu, que les coses que respecte a la privacitat. Sí? Perquè s'entén també, si no... Podem entregar amb el consentiment? Sí, però la idea era fer-ho ara, però si no també ho podeu entregar més tard. Però ara repeteixo també els punts de consentiments informats.